ja va dir que havies de fer llit. M'has sentit? Sí. Que te'n vas? Sí, et quedes amb la Laura. Però va, fica't al llit. Ara. Vindré abans de sopar, eh? Però si no arribo temps, que la Laura et prepari alguna cosa. I fes el favor de deixar-la estudiar. Què vols dir? Què vull dir? Que si et molesta que toqui el piano, mira, et poses cotofluix a les orelles. Però la nena ha d'estudiar. D'on ho has tret, això? D'on ho he tret, d'on ho he tret, m'ho ha dit ella. Que no la deixes estudiar perquè, mira, es veu que et fa mal de cap, oi? Què? Escolta, mira'm quan et parlo, sisplau. No has d'oblidar com vam quedar tu i jo, te'n recordes? Mira, vam quedar que respectaries les normes de la casa. Que no rebries visites i, sobretot, que deixaries les nenes en pau. Robert. Vés-te'n al llit, home. Escolta, Laura. Ei, què passa? Perquè li has hagut d'explicar, eh? Vaig dir que no li diguessis res. Res de què? Res del piano. Però si no passa res, dona. Sí que passa, et vaig dir que no li diguessis. Sí, és veritat. Perdona'm, me n'he oblidat. I ara què? No hi he pensat, perdona'm. Laura, me n'he d'anar, vaig a veure la Teresa a l'hospital, eh? Em perdones? Escolta, si el teu pare vol alguna cosa, li escalfes el puré de verdura. I després li dones el peix bullit que hi ha a la nevera. Mm? Peix bullit? El llançarà per la finestra del celobert, eh? Pobre d'ell, és llus i m'ha costat una fortuna. Escolta, i per què l'ha de llançar? Perquè cada dia li fas el mateix. Però què s'ha cregut, aquest? A sobre que li faig el favor de tenir-lo a casa? Ara, no he dit res, no he dit res i està, eh? No, no, senyora, si no va llus, doncs que se'n vagi. Jo no li puc dir això al pare. Ja ho sé, Laura. Ei, és que em fa posar molt nerviosa. No ho puc evitar. Fes-me un petó. Adéu. Adéu. Adéu i fica't al llit. I menja tot el que et posi per sopar. Sí, mama. La Laura és a la seva habitació? Sí, estudiant. I deixa-la en pau, eh? Laura, pots venir un moment? Gràcies. Fina. Hola, Eduard. Se sap alguna cosa? De què? De la concessió del bar. Avui és el dia que els hi diuen, no? Sí. El Pere està una mica desanimat. Ha sentit coses. Vaja. Però jo no m'ho acabo de creure. Són rumors. Avisa'm de seguida que se sàpiga alguna cosa, eh? No podré. Me'n vaig a l'hospital a veure la Teresa. Com està? Encara és a l'UBI. Les primeres 48 hores són crucials. Sí. Ai, que no passa res. Va, el Manel té una por sobre. I com és que no és a l'hospital? El Pere se l'ha hagut d'endur de l'entrada de l'UBI. S'hi ha passat 2 dies sencer sense dormir. I ara està treballant com aquell qui reia. No sé com aguanta. Perquè vol saber què passa amb el seu bar. Si li donen la concessió, sentiràs els crits des d'aquí. I si no li donen, també. No sé què, però segur que sentiràs alguna cosa. Que els hi donin, que els hi donin. Si guanya la Rosa del bar de fora, després d'allò que va passar amb els anònims, aquesta estació serà... Sí, molt entretinguda. I el bar no m'hi podré ni acostar. Millor ni el Pere. O no li poden donar la Rosa, suposo que se n'adonen, tu. Sí que poden, sí. Ja ho veuràs. Bé, Eduard, me'n vaig. Adéu, Fina. Ei, tu. A tu t'ho dic. Què passa? El llibre. Quin llibre? El que m'has fotut, vinga. Però què dius, tio? De què vas? Has ficat un llibre sota la jaqueta. Jo? Una merda de llibre d'aquests? Va, nen, no fem l'estúpid, eh? Ei, no em toquis! Torna'm el llibre. Ara els altres, me n'has fotut més. Quins altres? Va, nen, va. Però de què vas, tu? Què vols, que et faci una cara nova o què? Va, vinga. A veure si ets prou home, va. Aleix, què fas aquí? Què passa? El teu amic, que és un lladre. Què has agafat? Res. Ja l'he tornat, però el tio aquest no lliga res. Ja està, Eduard. No passa res, no en té més. Però com que no passa res? Torna'm els llibres que m'has agafat ara mateix o aviso la policia. Però tu què et penses, tranquil, tio? Tranquil, tranquil. Va, Aleix, què li has agafat? Res, un llibre, però ja l'he tornat. Me n'has fotut un altre o un parell més? T'he dit que no. Molt bé, ara ho veurem. Esther, avisa els guàrdies de dalt, sisplau. Ves-hi tu. L'Aleix és amic meu.
Ah, molt bé, moltes gràcies. Doncs digue-li al teu amic que em torni el que m'ha agafat ara mateix. Ho has sentit, nen? On tornes el que m'has agafat o aviso la policia? No t'he dit que ja te'ls ha tornat. No, deixa'l fer, que els avisi, va. Molt bé. Ei, torna'm la bossa! Torna'm el llibre, tu! I l'altre? Aleix, vine. Espera. Hauries de portar ulleres. Ningú de la classe sap res de tu. On t'havies ficat? Ei, aquell tio és amic teu? Sí. On t'havies ficat? Mira. Encara estàs d'ocupa. Em vols una mica? No. És de formatge, no me'l recordava. El coneixes molt, el pringat del quiosco, o què? Pesat. És un imbècil. Home, és que tu t'has passat robant llibres. Carai, tia, ni que fossin teus. A mi tampoc m'agradaria que em robessin les coses de la botiga, la veritat. Que es foti. Encara estàs a aquella casa del Putxet? No, ara m'estava al Guinardó. Ai, què tal? Mira, els de l'Ajuntament, que són uns desgraciats, i ens han fet fora fa una setmana. Van a la casa d'ocupes. I on vius ara? M'espavilo. I on et rentes i tot? Els lavabos públics, nena. Els lavabos? Xx, que n'hi ha per tot arreu. Per cert, a veure si aquests de l'estació els netegen més sovint, eh? Com estàs amb els teus pares? No has tornat a parlar-hi? No. Des que vas marxar de casa no els has vist més? I han passat de tu durant 6 mesos. I com a l'insti? Bé, com sempre. I tornaràs o què? Què fa el nau? Ui, l'animal. I tu no estudies ni res? No, nena, passant. Però què fas? Mira, m'enrotllo. Però per menjar, d'on treus els diners? No sé, fet de tot. He treballat al port de vegades, he repartit pizzas. I què? La Mireia Bermejo encara és tan estudiosa? Pimpa, l'institut. Tot el dia fent el pringat. De veritat, no sé com aguantes. Home, tampoc és tant. No, poc. Sempre fes això, fes allò, tot el dia manant-te. I tot el dia estudiant. Puc un trosset? És de formatge, eh? Em convides un entrepà? És que em moro de gana i estic parat. Va, anem. No, és que estàs llegint molta estona. Estudies massa. Estava llegint Tolkien. Què és aquest? El Senyor dels Anells. Ah. A mi no em fa res, aquest que és el piano. No, ja. El que passa és que de vegades em fa una mica de... massa soroll per mi. Sí, soroll. La teva mare m'ha dit que tu deies que no te'l deixava tocar. No, no és això. No passa res. Li pots explicar el que sigui, és la teva mare. Però segur que li vas dir que no m'ho digués, oi? Sí. I ella ha xerrat massa. És una boca molla, la teva mare. No li pots dir cap secret perquè de seguida... Tu saps guardar un secret? Sí. A veure si saps guardar-me aquest. Però la mare va dir que no podia rebre visites, que li havies de dir abans. És de la feina, no passa res. Tindrem un secret entre tots dos. Sí o no? Què? No em guardaràs un secret? Sí. Per què no aprofites i toques una mica el piano, eh? No, espera, no. Encara no, és que tinc una mica de... Deia que no menjaves. Des d'ahir a la nit. I aquesta nit on has dormit? En un barquet de Gràcia. I avui on dormiràs? Per què no tornes a casa teva? A casa meva no. Però es pot saber per què te'n vas anar? El meu pare es va posar imbècil. Què vols dir?
Que el tio va i una nit no em va deixar sortir. I què? Doncs que jo volia anar a veure uns col·legues, uns ocupes. I ell em va dir que si sortia no calia que tornés. I? No vaig tornar més. I no penses estudiar ni treballar ni res de res? Aquesta nit on dormiràs? Puc venir a casa teva? A casa? Ui, és que no sé on... A veure, li haurem de preguntar a la mare. És que ara tenim el pare a casa i... Però sí, suposo que sí. Hi ha algú a la botiga, eh? Me'n vaig, home. Manel, has pagut tot, d'acord? D'acord. Encara no se sap res, no? No, de moment el bar encara és meu. No, de la Teresa, vull dir. Com està? Bé, a l'Ubi. Jo de seguida que sàpiga alguna cosa de la concessió me n'hi torno. Però si t'hi has passat no sé quantes nits seguides. A més, no et deixen ni entrar. M'és igual, la veig a través del vidre i ja en tinc prou. Adéu, eh? Adéu. Adéu. Mira, ara hi van la Glòria i la Fina. Tampoc no les deixaran entrar, elles. Però pots aprofitar-ho per descansar? Escolta, a quina hora t'han de dir alguna cosa del bar? Ara, d'aquí una estona, suposo. Ja. I què, et trucaran? Imagino que m'ho enviaran per fax al despatx d'Andanes. Doncs què fas aquí? Vinc a vegi? No. Si arriba alguna cosa, el Mesa ja em trucarà. Però, escolta... Què? Jo no sé res del que passarà. No en tinc ni idea de si te la renovaran o no. Ja ho sé. Però vull que sàpigues que... He fet tot el que estava a les meves mans perquè te la donin. Ja ho sé, no pateixis. Escolta, i si passa alguna cosa? Si no te la donen a tu i guanya la Rosa del bar de fora, doncs... Doncs què? Que m'agradaria que continuéssim sent amics. Clar que sí. Però ens haurem de prendre els cafès a casa teva. A veure si demà vaig a veure la Teresa. No, home, no, espera que la treguin de l'UBA i aniràs. Quan la treuen? Un parell de dies i aire. Cap a casa. Què dius cap a casa, no, home, no. La planta, una habitació normal. I esperar que aquests dies no hi hagi cap complicació. Carai, pare, no ha de passar res. Bé, vaig a veure si ha arribat alguna notícia, eh? Pere. Sí? Ho tenim fotut, oi? I tu què dius, nano? És clar que no li ha de passar res a ta mare. També tinc aquesta nina. Què et sembla? Li agradarà, oi que sí? Sí, segur que sí. Si és una nina molt delicada i de molt bon gust. Que ha vingut la Fina? Sí. És al pis. Laura? Sí. Com m'hi presentes? Tren amb destinació a Manresa, estacionat a la via 4. Via 4. Moltes gràcies. A vostè. Adéu-siau. De debò li has venut aquella nina tan lletja? Sí! Genial! Em pensava que no ens la trauríem mai de sobre. Escolta, sí. Ha vingut la Fina a comprar un regal per la Teresa. Mm. Jo li he cobrat, però no sabia... Nada, ja ho trobarem. Mare! Sí? Te'n recordes d'aquell amic de la meva classe que se'n va anar de casa seva? L'Aleix Pujals? Sí, que li passa res. No. Que és aquí l'estació i... I li he dit que vingui a dormir a casa. A casa? I on vols que dormi? No sé, li podem fer un llit a la meva habitació. Sí, home, i tant, a la teva habitació. I us porto l'esmorzar. Sí, la deixes. Escolta, per què no torna a casa seva? No vol. Estan barallats. Doncs... Escolta, jo no vull responsabilitats que no són meves. Hem de trucar a casa seva, si de cas. No, això no. Però
Però si no es volen ni veure, mare. Passen de tot. És molt fort, eh? No, no és veritat. Sí que ho és. No. La seva mare va venir aquí a la botiga fa uns dies. Volia saber si tu me n'havies parlat. Com és que no m'ho vas dir? Perquè em va dir que no ho digues a ningú. Ei, jo també sé guardar secrets, eh? Ja, ets una tomba. No, de veritat, estava molt preocupada, pobra. Fins i tot em va donar diners perquè els hi passés el fill. Ho podries haver dit, no? I et vas quedar els diners? No, dona, no. Els vaig portar a la casa aquella que ocupaven el Putxet. Segur que no els va voler. Està molt ferit amb els seus pares. Oi que no els va agafar? No ho sé, perquè no hi era. Em van dir que estava descarregant camions a Mercabarna. Però els diners què? Ai, els diners res, Esther. Els vaig donar a un amic seu. M'ho havies d'haver dit que vas parlar amb la seva mare. Però si t'he dit que era un secret, dona. Pot venir a casa o no? Esther, a veure si ho entens. Jo no puc portar-lo a casa si abans no parlo amb els seus pares. Això ho tinc molt clar. Tu no diguis això als seus pares. Que la legis aquí és un secret que t'he dit jo i tu m'acabes de dir que saps guardar secrets. Molt bé, doncs així no pot venir a casa, ho sento. Mare, no siguis... Què? Que no sigui què? On és l'Aleix? Què vols fer? Vull parlar amb ell. Vull que truqui a casa seva, Esther. Però tu no truquis si ell diu que no, entesos? Entesos. És al bar. Molt bé. Quedo amb la Fina i ara hi vaig. Però tu hauràs de tancar la botiga, eh? Se sap res del bar? Uf, no, encara no. No sé què esperen. Esther, de qui és aquesta bossa tan llardosa? De l'Aleix. Tens canvi, Esther. Com el vols? 9 de 1000 i 10 de 100, si pot ser. Li ha fotut el camp, aquell xoriço? Aquell xoriço és amic meu. I si roba és perquè té problemes. I els vols solucionar llegint? Està bé. No te'n riguis. No m'enric, però vigila que no et vull a la botiga, eh? Ei, hola. Glòria, què tal? Gràcies. Doncs ens ho muntàvem. Hi havia un pou allà a la casa i el correm el fotíem d'un pal del carrer. I mobles i plats i això, què? Dels containers. Tu no saps el que llença la gent, tio, sobretot a Pedralbes. I durant el dia què feies? Els matins buscàvem algun curro, no? Però pel vespre, festa. Ens en fotíem una de porros. I tu què? De pringat en un institut? Sí, faig FP els matins. Els matins? I qui ajuda el teu pare amb tot això? Ningú. Abans, alguns cops, la mare. I no li molaria que jo li ajudés? No. A tio, pregunta-li, sisplau, és que necessito un curro. No, a més, deixem el bar d'aquí uns dies. No ens renoven la concessió. No fotis. La vida, tio. Tu, em vaig sentir. Hola. Vols alguna cosa? No, gràcies. Puc seure? Sóc la mare de l'Esther Valls. Ah. No vol que vagi a casa seva? Vull que abans truquis als teus pares. Tranquil·la, no penso fer-ho. Els teus pares estan patint. I que es fotin, ells ho han buscat. No tens ganes de veure'ls? No. Però a veure, què et costa fer una trucada? Prova-ho, els faràs contents. Enviaran a la merda? No. Sí, vostè no coneix el meu pare. Quan se li fica una cosa aquí... No veus que estàs llançant la teva vida vivint d'aquesta manera? No treballes, no estudies, no fas res de res. Quan siguis gran te'n penediràs. De què va vostè? De Mare Teresa de Calcuta? Molt bé, d'acord. Aquesta nit pots venir a casa. Et dutxes, fem una rentadora amb tot això, però si no truques a casa teva, demà al matí te'n vas. D'acord? Ah, i a partir d'ara les mans quietes. Per què ho dius? La teva fama, que arriba molt lluny. No, això és l'Esther Caixarrat. No. La meva filla no ho fa, això. No poc. Li vaig jo, pare. El Robert Valls? Passi. És al bany, ara sortirà. Ets la seva filla? Sí. Com es troba el teu pare? Bé, però hauria de descansar, no hauria de treballar ara. Oh, i tant que no. Si ve algú de la feina, no l'has de deixar entrar. Mm? Que no treballes amb ell, tu. Amb el teu pare? No. Tu qui ets, la petita o la gran? La petita. Ah, ets tu la que està enllesta?
Hola, senyoreta Mireia. Hola, com està? Ha portat els papers. Quins papers? Tant se val. Li sembla que passem a l'habitació? Que li redactaré unes coses? Molt bé. És que la nena ha d'estudiar, sap? És una virtuosa del piano. Ah, sí? Per aquí, sisplau. Per què no toques una mica? Aquesta noia li agrada el piano. Digui? Laura, sóc la mare. Laura? Sí, digues. Escolta, que no et fa res dormir amb l'Estera aquesta nit? Per què? Vindrà un amic seu a dormir. Escolta, em sembla que hi ha una rentadora feta. Me la podries estendre. És que sóc a casa la Fina, saps? I ara vaig a l'hospital. Molt bé. Gràcies. Ei, has tocat el piano? Una miqueta. Doncs fes més que una miqueta, eh? El teu pare encara és al sofà? No, ha anat cap a l'habitació. I com es troba? Bé, bé. Tu estàs bé, segur? Sí, per què? No, no sé, és que et trobo una mica... Segur que estàs bé, eh? Tot va bé. Com està la Teresa? Ara hi vaig. Apa, adéu. I toca el piano, eh? I saps què et dic? Si al teu pare no li agrada, que el bombin. Adéu. Adéu. Les meves coses són aquí dintre, no? Sí, per què? Què fas? Foto al camp. On vas? Has d'anar serrant tota la teva mareta? Jo no he dit res a ningú, eh? Ah, no? Llavors qui li ha dit que he fotut llibres, eh? Jo què sé, jo no. Deu haver estat aquell desgraciat. Ja ho deia jo, que era un imbècil. Jo no sóc una coseta. Però què t'ha dit la meva mare? Res, se'm buca de casa teva aquesta nit, però només aquesta nit. Si vull quedar-me més dies, he de trucar a casa meva. Truca'ls! Per què no ho fas ara? Perquè no, ja ho saps. Va, prova-ho. A veure què passa. Fa 6 mesos que te'n vas anar. No, el meu pare és molt tossut. I tu també, vinga. No me'n recordo del número. I no em digues que te'l saps de memòria. El sé tan bé com tu. Segur que no hi som. Pujals, digui. Digui! Pare, sóc l'Aleix. Què vols? Què has fet? Res, no he fet res. Per què truques, tu? Perquè... per saber com esteu i això, com esteu? Estem bé. On ets, tu? Sóc a l'estació d'enllaç, a la botiga dels Valls. Què vols? Ja t'ho he dit. Saber com esteu, parlar i ja està. Estem molt bé. No et penso donar ni un duro. Però què dius? Llavors què vols? Ja t'ho he dit, ets imbècil o què? Vigila el que dius, que sóc el teu pare. Doncs ja no ho sembla. El que no sembla és que tu siguis fill nostre. Tens raó. Em sembla que ja no ho sóc. Ho has vist, ho veus? Estàs contenta, eh? Quines ganes que tenia de parlar amb mi, el molt imbècil. Passa de mi com de la merda. Per això me'n vaig anar. Fa 6 mesos que no el veig, el tio l'únic que sap fer és fotre amb bronca. El meu pare! Se m'ha ficat una cosa a l'ull. Licor de pera en tenim? No, no en queda. I el magatzem? Tampoc. No haurem de comprar. Em sembla que no val la pena. Per què? Si no sé qui es queda al bar, per què hi he de gastar? Carai, pare, fas un drama de tot. Ja ho veuràs, m'ho diu això. Eh? El bar anirà a petar aquella mala... Què farem sense bar? Què foto la meva edat, no vols dir? Ja trobaràs alguna cosa. Ja et fotran, als 55 anys trobaràs alguna cosa. T'hauràs de posar a treballar. Com que m'hauré de posar a treballar? Que no treballo aquí o què? Sí, home, però no... Però què? Que em paguis una misèria setmanada no vol dir que no treballi. És pebrots el tio. Perdrem el bar. I perdrem a ta mare. Què dius? Hem trepitjat merda, nena. Pare, no fotis. Sobretot jo, ja ho veuràs, ja. On hauria de ser jo ara és a l'hospital. Darrere el vidre, mirant a ta mare i fent-li companyia. I en canvi estic aquí, esperant amb la boca oberta que em diguin si tinc bar o no. La mare està millor.
I tu havies de descansar. I si ens han fet venir cap aquí perquè la cosa està fotuda? Has vist com va mirar la Glòria abans? Segur que sap alguna cosa que no ens volen dir. Alguna cosa de què? De què parles? De la mare o del bar? Parlo de ta mare, coi, el bar m'és igual. Ens haurem d'espavilar tots dos sols, Tomàs, ja veuràs. Para, no facis el... No diguis això, ostres! No ho diguis més, no ho vull sentir. Ja està, ja està, ja està. Ell m'has fet mal, nano, eh? Va, porta això fora. Bé. Si volen, tenim licor de pressa. I demà recorda'm que hem de comprar de pera, eh? Agafa'l. No, agafa'l tu. Que no veus que estic enfeinat? Jo ara sortia. Que tinc les mans molles, coi, agafa'l. Sí? Qui ets? El Tomàs, i tu qui ets? La Glòria, digues al teu pare que s'hi posi. És per tu. Qui és? La Glòria. És a l'hospital, eh? Sí, digue'm. Manel? Sí? Acaben de traslladar la Teresa. I això què vol dir? Re, home, re, que l'han treta de l'UBI i l'han passat a la planta, al tercer pis. Segur? Sí, i ara està dormint, però està molt bé. Ja podeu venir a veure-la quan vulgueu. Gràcies, Glòria. Vinga, Manel, anima't. Adéu! La teva mare està millorant. L'han passat a la tercera planta. Això vol dir que ha passat el moment crític, està fora de perill. Veus? Ja et dic una cosa. No hem perdut a ta mare i tampoc perdrem el bar. Em sents? Pica, pica fort ara, pica. Haurem de portar-te a l'hospital, eh? Pica, pica, pica. Fort, eh? Fort. Vinga. Això és fort, marica. Mira, pica. Marica, pica. Marica, pica. Marica, pica. Així és manera de portar un bar. No podia tornar a casa l'endemà com si res no hagués passat. A més, no em donava la gana, perquè sempre he de ser jo el que vagi del burro. Perquè ell no pot dir que el perdoni o que s'ha equivocat o que alguna cosa. El meu pare és un fatxa. I per què no vens a l'institut? Sí. Ara estic amb un altre rotllo, em quedaria en blanc. Doncs repeteix curs. És igual. I anem amb aquells nens. Què passa? No passa res. Deixo d'estudiar i prou. Però si ja estàs a cou. Què faràs si no estudies? No ho sé. Potser que agafi, em compri un gos i me'n vagi a viure al Pirineu. Amb una borda, tio. Una borda? Sí. Tinc uns amics que en tenen una. Sí, per què no vens amb mi? No, jo vull acabar d'estudiar i després vull fer història de l'art. Tu passaries més bé amb mi. La vida és... Vaja, estàs en un institut estudiant no és viure de debò. I què faríem, a veure? No ho sé, tindríem ovelles, i mel, i un hort, i cuinaríem a la llar del foc. No tindríem ni penjats com el del quiosc, ni pares, ni res de res. I quan ens en canséssim? Per què ens hauríem de cansar? Hola, què voldria? Aleix, com estàs? Aquí. El pare m'ha dit que havies trucat. No et fa res que hagi vingut, oi? No em fa res, però... Ho sap el pare que has vingut? Has vist com m'has broncat per telèfon? Que no em vol veure? Hauries d'entendre el teu pare, ja saps com és. Li costa molt baixar del burro. És ell qui m'hauria d'entendre a mi. Per què sempre li has d'estar justificant tot, eh? Tens diners? Sí. He venut uns grams de cavall i m'he tret unes 100.000 peles. Això fas? No siguis mentider, Aleix, però què dius? No és veritat, senyora, no ven droga. I a tots els clients els fas esperar tant? Què vols? Una copeta d'anís. Què has vingut a fer aquí? A prendre possessió. A prendre possessió de què? Del bar. Avui em donen la concessió, Manel, que no ho sabies. Vas bé. Saps alguna cosa? Tinc contactes. Mai no pots jugar net, Rosa? Mira, noi, vull el bar pel meu fill. I aquest li anirà molt bé. Així jo el podré controlar des de l'altre. Vinga, noi, que és per avui la nit.
El que passa que l'haurem d'arreglar una mica. Com tens aquelles rajoles? Que no hi passes un trapet mai o què? Rosa, veu-te l'anís i escampa la boira. No, no em pots treure del meu bar. Aquest bar encara és meu! Per ben poc. Posa-la a refredar. Fes-me el favor. Fora d'aquí. Vinga, fora del meu bar! No em sents? Fot el camp ara mateix! Vinga, fora d'aquí! Fora, vinga! Què fas, Manel? Treure aquesta mà! No facis el simple! Aquest bar encara té el dret d'admissió i és meu! Què vols, eh? Que donin la concessió i que te la tornin a prendre? Au, vinga! No ho veus, que és el que ella vol? La concessió me la donen a mi. Un altre anís, sisplau. I el xampany a la nevera. Diu que han trucat a l'hospital, oi? Sí. I què? La Teresa l'han tret de l'UBI, ja està fora de perill. Ara hi ha anat el Tomàs. Bé, no? Sí. La setmana que ve tornaré a passar, senyor Valls. Li sembla bé? Molt bé. Voldria dir-li adéu a la seva filla, senyor Valls. Per aquí. Es pot passar? Sí. Quina habitació més bonica que tens. Sí. Aquí fas els deures? Sí, o al menjador. Bé, res. Et volia dir adéu. Ja hem acabat la feina. Me'n vaig. Adéu. Hi ha de tot, Mireia? Em sembla que sí, senyor Valls. Bé, ja la trucaré, eh? Adéu. Com va? Bé. Has pogut estudiar? Has pogut treballar? Sí. El metge va dir que havies de descansar, que no havies de treballar. Sí, per això de la feina, de vegades... Clar. No li diràs a la Glòria, oi? Per què m'ho fas, això? El què? No m'ho pots fer, això. Jo t'estimo molt, però no vull enganyar la mare, no vull. No cal que l'enganyis. No li diguis res i ja està. No, perquè llavors és com si triés a qui faig cas, a tu o a la mare. Jo no vull haver d'escollir. Però escolta, tu això ho has d'entendre. Tu ets una nena intel·ligent i aquestes coses... No, jo estic tipa que tothom em digui que sóc tan intel·ligent. Jo sóc una nena. Per què no em tracteu com els altres nens? Perquè no ets com els altres nens. Sí que ho sóc. Què et penses, que els superdotats som especials? Que no tenim son, ni ganes de plorar com els altres nens. Que també ens agrada jugar i fer el burro i tot això. Què et penses, que a nosaltres no ens agrada? Laura... Saps què feia mentre vosaltres treballàveu? Què? Jugàvem aquest osset, a tirar-lo a l'aire i coses així. No estic tot el dia pensant, llegint i fent matemàtiques. A mi també m'agrada jugar. No m'agrada que m'enganyin ni que facin escollir entre el meu pare i la meva mare. No és de tot això? Em sap greu. Vull ser una nena normal, com tothom, pare. T'has acabat de treballar? Sí. Doncs ja puc tocar el piano. Però si abans t'havia dit que el toquessis. No tinc cap interès de lluir-me davant de les teves amistats. Per què no tornes? No ets tu qui m'ho ha de demanar, mare. M'ho ha de dir ell. El pare no t'ho dirà mai, això que no saps com és. Si ell t'ho demanés, tornaries? No m'havies dit que ell no sabia que havies vingut? M'ho hauries d'haver dit que venies aquí. Què li passa? Res. Però penso que hauríeu de parlar vosaltres dos. No serviria de res. Ell, el seu pare, no el vol ni escoltar. Diu que és culpa teva, que ets tu que no l'escoltes. Olga, tu a favor de qui estàs? Pare, no em diguis això, és el meu fill. Em sembla que ja no. S'ha passat 6 mesos sense dir res. Sense importar-li si patíem o com estàvem. Per què no mireu de parlar amb calma? Ara el tens aquí.
Em sembla que aquí no és un bon lloc per parlar. A més, encara és l'hora que m'hagi de dir hola, al seu pare. I tu encara no m'has mirat. Tant de fàstic et faig. Em sembla que és millor que anem cap a casa. Aquí ja es veu que no hi ha res a fer. Pare, per què em vols destruir? El pare no vol, això. No poc. Encara no m'ha mirat ni una vegada. Per què no mira el seu fill? Em sap greu per tu, nena. Però no tornaré a casa fins que vosaltres dos no parleu. Ja no puc més. Fes el favor de mirar-lo. Bar Manel, digui. Hola, Manel, sóc el Mesa. Que corre per aquí el Pere? Sí, un moment. És el Mesa. Què hi ha? Tu, que ha arribat un fax de central. I què diu? No ho sé, tu, és per tu. I no estic jo ara per faxos, que tinc un bombarder amb els de Montgat. És el de la concessió? Suposo que sí, no ho sé. Ara vinc. Deu ser el de la concessió. Ara torno. Ja pots anar servint el xampany, Garcia. Tens copes? O haurem de beure en aquesta porqueria de gots? Veus? No hi ha res a fer. Anem. Tens copes, nena? Copes de què? Per beure xampany. Us han donat la concessió! No, l'he perduda. Tens copes o no? Sí, sí, un moment. Què li passa? Perdoni? Què mira? Tinc micos a la cara o què? Escolti, que jo no l'he faltat. Tinc això. Sí, està bé. Ja t'ho pagaré, eh? Estigues tranquil. Tranquil, estic tranquil·líssim. Apunta-ho. Aquest home està perquè el tanquin. Què li he fet jo? És que està passant un mal moment. No li faci cas, eh? Si no en reuneu ara mateix, ja m'heu vist prou. Tots dos. És ell que no vol. Ets tu que et poses idiota. Calleu! I ara parla. Què vols que digui? La veritat. Que des que tu i l'Aleix us vau brallar, has de prendre pastilles per dormir. Has deixat d'escoltar sarsuela i et passes el dia amorrat al televisor. I que el que més voldries al món és reconciliar-te amb el teu fill. Però ets tan barrut que no ho vols reconèixer. Això vull que diguis. Ja ho has dit tu? No, ho has de dir tu. Vols tornar a casa, Aleix? Tu vols que torni? M'hi vols? Esclar. És el que més voldria al món. I tu? Sí, sí que vull. Vindràs avui mateix, ara? No ho sé, avui aquesta nit la tinc ocupada. Potser demà. Per favor. Ja miraré a veure com ho tinc. Em sap greu, nena. Et devem haver espantat algun client. No, ja anava a tancar. Necessites res? Diners o alguna cosa? No. No sé per què no pots venir ara. Vinga, pare, anem. No, senyora. No sé per què no ha de venir ara. Va, Joan, si ja li has dit que et sembla bé que vingui demà. El cas és que vingui. Ho fa per emprenyar, per emprenyar. Que no ho veus? Quina feina ha de fer? Està més penjat. Molt bé. Doncs vés i clava-li un bolet i expulsa'l de la família. Vinga, va, vés a fer el valent. O si no, calla, i no m'amarguis l'existència. No poc, no ha vingut ningú. I aquesta poda de perfum què és? O és que ara fas servir perfum de dona, potser tu?
Jo no sento res. No? Doncs en suma. No ha vingut ningú. Són imaginacions teves. Imaginacions. Deixo un olor que ve de fora, de l'escala. Escolta, em sembla que ho vaig deixar ben clar, Robert? Aquí no rebien visites si abans no m'ho demanaves. No ha vingut ningú, t'he dit. I menys visites femenines. Per què no ho preguntes a la Laura? La Laura no la fiquis en això. Mira, li vaig a preguntar... Laura, pots venir un moment? Oi, com has sentit, maca? Què vols? Com està la Teresa? Bé, qui ha vingut aquesta tarda aquí? No ha vingut ningú, oi, aquí? Jo t'estimo molt, pare, a tu també, mare. Sóc la vostra filla, no em poseu al mig de les vostres paralles, per favor. Ho has vist? He vist què? Què li has dit? No li he dit res. Quan et donen l'alta? Per què ho dius, això? El mateix dia que et donin l'alta agafes les teves coses i te'n vas, entesos? I si les nenes no ho volen? Aquí mano jo! Les... Laura, pots parar de tocar el piano un moment, sisplau? Mira, les... Laura, perdona'm. Toca. Toca, Laura. Tu veus el que em fas fer? Ja s'han decidit. Què són aquestes copes? Per celebrar-ho. Manel, en aquesta vida s'ha de saber perdre. Ja és segur. Sí. Ja pot servir el xampany, Garcia. Tinc el paper. A la seva salut, senyora Rosa. A la teva salut, Manel. El bar és teu. Et renoven la concessió. Què? Llegeix el fax. Ets un mal parell, però ho sabies, no? Ho sabies i m'has fet patir a posta? Sí. Però li devia la Rosa, eh? Li devia la Rosa. Ep, escolta, això no ha estat cosa meva, eh? Demà m'afaitaràs. Hauràs de dormir a la meva habitació, eh? Cap problema. Merda. La mare s'ha equivocat de claus. Oi que tu en tens unes? Sí, espera. No sé per què t'ha de donar unes claus, la mare. Mira... Precisament per quan passen coses com aquesta. Ai, que et va bé que en tingui unes? Què, me les dones? Tota teva. Fem veure que ets estúpida, no resoldrà res, Esther. Però què dius? Ei! Eduard! Què? Li han renovat la concessió. No me'l prenen! No me'l prenen! El bar és meu! On és el Tomàs? Me'n vaig corrents a l'hospital a dir-li a la Teresa. Es posarà bona només de saber-ho. Oh.